la meva feina no faig servir molt de paper, però la qüestió és reciclar. Per això, algunes vegades encara tinc que comptar algunes coses, com per exemple, el que he hagut d'anar a comprar al supermercat i ho haig d'anar a tirar al contenidor que toca. És important reciclar. I val la pena no deixar-ho allà a qualsevol lloc, tirar-ho al contenidor. Jo encara tinc sort i no haig de caminar molt. Imagina la gent que viu allà baix, doncs té que caminar bé, no? Vidre, paper. Sempre trobes un puesto per, si ets escriptor, per tirar el paper, perquè l'ordinador no el fem servir. Ara, esclar, si fas una altra feina és una mica difícil. Ei, Falcó, desperta!